Bona tarda a tothom. Avui us llegiré un poema a Miquel Martí i Pol en homenatge als 17 anys que ja no hi és, però entre nosaltres ens queda la seva poesia. I diu així: aquesta remor que se sent no és de pluja, ja fa molt de temps que no plou. S'han eixugat les fonts i la pols s'acumula pels carrers i les cases. Aquesta remor que se sent no és de vent. Han prohibit el vent perquè no s'alci la pols que hi ha per tot i l'aire no esdevingui, diuen, irrespirable. Aquesta remor que se sent no és de paraules. Han prohibit les paraules perquè no posin en perill la fràgil immobilitat de l'aire. Aquesta remor que se sent no és de pensaments. Han estat prohibits perquè no engendrin la necessitat de parlar i sobrevingui inevitablement la catàstrofe. I tanmateix la remor persisteix. Gràcies.